Quan vingui li diré quatre de fresques. Li fotré una bronca que fliparà! Em demanaves... Hola, hola, Pep, què passa, guapo? Seu, seu, per favor. Escolta'm una coseta, res. És una tonteria, eh? Vale? Que, a veure, que no caldria... A veure, si fos possible, eh? Vull dir, que no parlessis a favor de la porta. Si pot ser, eh? Però si jo no vaig dir... Què passa? L'he cagat, no? T'ho he dit malament, oi? M'he passat amb la bronca. Mira, si vols t'ho demano d'una altra forma. Sí, mira, per favor, però per favor, no ho tornis a dir, per favor. Sandro! Jo només vaig dir que la porta i tu éreu les dues cares de la mateixa moneda. Jo? Però si no m'hi assemblo de res. Al Laro! Que no nos embarguen! Que estamos fatal! ¿Qué hay fasto aquí? Que algunos dicen que son el presidente de todos y no lo son. No va ser idea meva. Va ser idea d'un soci que va presentar la querella, però ell mateix l'ha retirat. Perquè tu li has dit! Perquè és amiguet de la vostra junta directiva! Sí! Ah, és amiguet de tots vosaltres! Clar, es barallen per culpa del senyor del bigoti! La reconciliació és possible! Fora, senyor del bigoti! Surti d'aquí! Surti! Surti! Sí que és veritat! Ho veieu? El culpable era ell. Sí, potser sí. No, la veritat és que ara que ho dius, la veritat, potser sí. No. Va, doneu-vos la mà. La mà? La mà? Bé, ara feu-vos un petó. Un petó. I ara una forta abraçada. Solucionat. Què diré quan rebi el Nobel de la Pau? Per exemple... Si us renteu les dents ben netes, però ben netes, ben netes, ben netes, som un país impecable. A la porta m'ha fotut mà! Però què dius? Si ha sigut tu la que m'ha fotut mà al cul! El Cruyff Bas, a què presento una acció de responsabilitat en contra tu? A què presento jo una acció de responsabilitat? Doncs no era el del bigoti. Que no m'atreveixo, com que no m'atreveixo? Pues que no t'atreveixo, home! Que estàs com una regadora! No entiendo aquestes divisiones internes en el Barça. Yo siempre me he llevado súper bien con todo el mundo. Però què dius, Johan? Si tu t'has portat fatal amb tothom! Amb el Núñez, amb el Rossell, amb l'entorn, amb la premsa, amb mi! Bueno, Charlie, tu i jo tuvimos nuestras diferencias, pero ahora te aprecio muchísimo. Y tus opiniones para mí son importantísimas. Ah, sí? Va! Pero ¿quién ha puesto un gag de motos en el programa de hoy? Jo, Johan, és que... Com que el Txec ha guanyat el Mundial de Superbike i el Marc Márquez va líder, he pensat... A ti, ¿quién te da el primicio para pensar? Además, un deporte que se juega sin balón no es un deporte. ¡Mindundio! Pon publicidad. Mientras tanto, voy a arreglar esta escaleta. Motos.